Les festes de Sant Antoni de 2020 seran recordades per ser les que van haver de celebrar-se en 2 caps de setmana degut a l'efecte de la borrasca Glòria. La pluja i el vent van fer la seva aparició diumenge passat 19, pel que els actes programats per aquells dia, la jornada gran de la festa, van haver de ser ajornats al diumenge 26. Aquest canvi no va minvar la participació del públic, que un any més va ser massiva. A les 11:30, els clavaris de Sant Antoni, al costat de la Unió Musical de l'Aliana, van recórrer els carrers de la població en una cercavila que els conduiria a la celebració de la missa al migdia. Després de la cerimònia religiosa, es va procedir, com tots els anys, a la benedicció d'animals. Gossos, gats, cavalls i tot tipus de mascotes van iniciar amb els seus amos la tradicional desfilada que va omplir de color la plaça del País Valencià i els seus limítrofs i en el que es va repartir 4.000 panets beneïts. El foc no podia faltar en aquesta jornada i a les 2 es va disparar el tradicional corretraca, partint del carrer Santa Teresa fins al carrer Puríssima, després de la qual cosa es va traslladar la imatge del sant de nou a l'església. L'assistència als actes de la vesprada també va ser multitudinària, ja que moltes persones de totes les edats van acudir a la plaça per a gaudir dels jocs tradicionals i de les delicioses ensaïmades amb xocolata que es van repartir entre els assistents.